Martí Casas Lozano és un jugador que fa temps que corre per les pistes, sorgit i format a Mataró, ha jugat a Itàlia, ho ha fet ara també a l'Hockey Lliga, aconseguint títols europeus i Oriol Debat també proclamant-se màxim golejador de la categoria. És un jugador que és jove, que té molt de sostre per davant, però que ja ha demostrat des de fa molt de temps les seves habilitats. I tant, Cesc, encara no té 30 anys, Martí Casas, i fa molt goig la trajectòria d'equips on ha estat. Va començar al Club Hoquei Mataró, diem que és un jugador made in Mataró, però que de seguida va atraure els principals clubs. Ha jugat al Vic, ha jugat al Noia, ha jugat al Forte di Marmi, ara en veiem imatges a la potent Lliga italiana. Després el va fitxar el Parlem Calafell, on va aconseguir la Europe Cup i on l'última temporada, la 22-23, com deies, es va proclamar Pichichi, màxim golejador amb 40 gols de l'Hockey Lliga. Això ha fet que aquesta temporada hagi fitxat per un històric, el Reus Deportiu Virgínies. En conjunt, l'entitat ganxeta no passa pel seu millor moment històric, però per Casas és un dels municipis de les ciutats on més hoquei patins es respira. És un històric de l'hoquei mundial amb 4 Copes d'Europa, diversos títols de Lliga i, sense tenir pressió, sí que reconeix que es viu molt la realitat del club i de l'hoquei patins. Així mateix, espera que a la segona volta adrecin el rumb i aquest projecte del Reus Deportiu sigui un dels punters de l'hoquei Lliga. Escoltem a Martí Casas. Jo crec que és de les aficions, jo crec, més grans que hi ha actual. La història, al final l'escut que representes porta molta història darrere. És un dels clubs doncs, que ha guanyat més Champions de la història. Al final tot això et fa que quan et poses aquella samarreta representes no només a una institució històrica, sinó a molta gent que està al darrere. No? I això s'agraeix doncs, perquè la gent et para pel carrer, la gent sent una part del club seu, no? I això doncs, es reflecteix a la pista i es reflecteix doncs, a les nits màgiques aquestes que es viuen al Palau d'Esports. I la veritat doncs, que es planteja en 2024, jo crec que molt emocionant, perquè ho hem passat bastant malament aquest inici de Lliga i ara estem retrobant un altre cop aquestes sensacions que jo crec que ens faran ser molt més forts de cara doncs, a aquest tram final de temporada. Ja fa pràcticament una dècada que va marxar del Club Hoquei Mataró i el que sembla curiós és que fins aquest dissabte no havia tornat el Jaume Parera com a jugador, si més no com a jugador dins la pista, perquè sí que havia vingut en diverses ocasions quan no tenia competició de Lliga com a aficionat, però no s'havia enfrontat mai al Mataró en competició oficial. Havia vingut a veure el que ell diu que és casa seva, havia vingut a veure, ell diu, els seus amics, havien fet fins i tot un partit de pretemporada, però les coses del destí, no? El creuament en els moments en què el Mataró no estava a l'Hockey Lliga o que ell mateix estava jugant, per exemple, a Itàlia, on va estar-hi 3 temporades i mitja, ha fet el destí que no s'enfrontessin fins fa res, fins fa 10 dies, i per Casas va ser una sensació molt especial el fet de tornar al Jaume Parera. Ara veiem unes imatges on era un jovenet de 19 anys i ara hi torna prop dels 30, encara amb carrera per davant, però jugant a tot a un Reus Deportiu. Per ell són moments especials. No s'oblida de la casa on va prendre hoquei i de la que va sortir.